Hola, avui som al Cafè de Mar a Mataró i aquí impulsem una conversa amb representants de cooperatives de l'àmbit de l'alimentació i la restauració sobre el seu vincle amb les finances ètiques. Això forma part del cicle Parlem de números. I jo sóc la Marta Rosique, periodista de jornal.cat i moderaré aquesta conversa. D'esquerra cap al més lluny, diguem-ne que tenim d'una banda en Sergi Serrano, de Foodcoop, que ara ens explicarà exactament en què consisteix. Després tenim en Carlos Silveira, d'Ariet Cooperativa, i finalment en Fran Baile, d'Alternativa 3. Vosaltres mateixos, qui sou i què feu exactament a la vostra cooperativa? Doncs jo sóc el Sergi, participo del Foodcoop, que és un supermercat cooperatiu i participatiu. Jo estic a l'àrea de finances, que portem una mica tota la supervisió de la part administrativa i comptabilitat del supermercat. El supermercat, bàsicament, és un projecte d'intervenció en el mercat de consum de forma directa. O sigui, intentem que la gent que va comprar es trobi una alternativa diferent als espais habituals que són els supermercats tipus Mercadona i aquest tipus o altres supermercats de gran superfície. Jo sóc el Carlos, de l'espai culinari Cafè de Mar, que tenim la cooperativa L'Ariet que gestiona aquest espai i bàsicament ens dediquem a la restauració, però tenim una altra pota del projecte que és la programació cultural. Llavors, el nostre projecte veu al final de la cuina tradicional catalana per la part gastronòmica i per la part cultural intentem donar una alternativa d'oci a la que impera pots trobar tu en un polígon industrial. Jo soc el Fran, vinc d'Alternativa 3 i som bàsicament una cooperativa de productors, importadors de matèria prima, bàsicament cafè, cacau i sucre, i tot el que fem té l'afegit que és comerç just i ecològic. Llavors, tot ho fem amb certificació, la doble certificació de Fairtrade i d'ecològic. Per tant, tenim 3 cooperatives que toqueu l'alimentació des de diferents àmbits, no? Des de la part de producció, la part de restauració, directament des del supermercat, però totes 3 en algun moment vau decidir apostar per les finances ètiques com a model de finançament de les vostres cooperatives. En quin moment preneu aquesta decisió? Si vols començar tu ara, Fran. Nosaltres, la cooperativa té ja més de 30 anys, és del 92, i ja des de l'inici va començar amb aquesta filosofia del comerç just i les finances ètiques seria una mica una altra pota i, de fet, aquí a l'Estat hem sigut fins i tot fundadors i socis d'inici d'algunes empreses de finances ètiques, però diguéssim que sempre ho hem tingut, no exclusivament, perquè hi ha coses que, especialment antigament, no cobrien les finances ètiques, però a dia d'avui ja es van cobrint aquestes mancances i també és una pota que tenim. Perquè quan naixeu, directament aposteu per finances ètiques, en aquell moment què és el que hi havia? Què us trobàveu? Jo no hi era concretament, però sé que hi havia Oikocredit, de fet, pel finançament inicial per arrencar la cooperativa i tal, es va fer servir un crèdit amb ells, i a nivell europeu hi havia alguna coseta més, però encara molt poquet, sí. I vosaltres, des de l'Ariet, com entreu en el món de les finances ètiques? Doncs nosaltres des del principi, perquè quan vam començar el projecte, les nostres situacions laborals eren bastant precàries i necessitàvem una empenta grossa per poder arrencar el projecte i la Unió de Cooperadors, la gent de la Unió de Cooperadors ja ens va parlar de COP57, ens va explicar quin era el mecanisme que tenia i ens va semblar que era l'opció perfecta per arrencar. Llavors sí que a nivell d'ús de banc i tot, també una de les coses que ens van marcar quan començàvem a plantejar el projecte era intentar que el màxim de producte i de servei possible fos provinent de cooperatives. Llavors, com que ja una mica des de l'inici ja teníem molt clar que volíem apostar per aquestes opcions. A Foodcoop, com ho plantegeu? Sí, nosaltres és molt similar també, però al ser un supermercat, clar,
l'espai que necessites, la primera inversió inicial és molt grossa, llavors ens trobàvem una mica que havíem de ser un volum molt gros de socis i no totes les banques et permeten de prendre d'aquest tipus de decisions, de dir, vale, no sóc una persona amb una cobertura darrere, sinó que són moltes, però que potser no t'analitzen cada un. Llavors vam tenir molt clar des del principi que al ser una cooperativa apostaríem per les finances ètiques i ja ens vam trobar que Fiare, per exemple, des del principi ja ens va ficar moltes facilitats per marcar-nos un número de socis concret, o sigui, com que el projecte anés no només acompanyat econòmicament, sinó acompanyat també amb el suport de la seva experiència. Ens vam trobar també que amb algunes petites problemàtiques, perquè clar, nosaltres movem molt de diner en efectiu, a vegades també la banca ètica no et trobes o no t'és tan pròxim a l'hora de trobar caixers per treure diners o per ficar diners. Llavors vam haver de trobar alguna alternativa, però el gruix més gros de finançament el vam aconseguir gràcies a la banca ètica. Perquè com identifiqueu quins bancs us poden donar servei a allò que vosaltres necessiteu en aquell moment? En el vostre cas és la Unió de Cooperadors que us hi porta? Sí, bàsicament és... Però creieu que és fàcil com rebre aquesta informació, de saber exactament qui us pot acabar oferint cada cop? Clar, jo crec que en part és depenent del que tu vols fer, no? Quan tu planteges una cosa busques informació al respecte o contactes al respecte. Nosaltres, clar, en aquest sentit sí que quan ens van començar a parlar i van començar a analitzar quina era l'inversió inicial per posar això en marxa i van veure quin era el pressupost, se'ns va caure tot a terra, va ser, bueno, ja està, molt bé, pleguem ja, anem cap a casa, ha sigut molt maco, no? Perquè, bàsicament, el que plantejaves era, ostres, són 4 persones, ninguna de les 4 tenien gairebé experiència en el món de l'hostaleria, on ens estem ficant, no? I, bueno, el que comentava ell, no? El tema que et xoca o que realment et sorprèn és que sí, evidentment, hi ha d'haver un pla de viabilitat i el pla de viabilitat ha de ser una cosa seriosa, però que no només això, sinó que t'ha d'acompanyar una base social que dongui recolzament al projecte, no? Clar, tu vas amb aquesta història a un banc convencional i se te'n riuen a la cara i et diuen, escolta, jo et desplomaré tot el que pugui, no? En aquest aspecte, no, les finances ètiques van totalment al revés, no? És, hosti, s'interessen pel projecte, analitzen el projecte, però no només analitzen la part merament econòmica, no? Sinó també quin impacte social pot tenir i quina base social ja té per si mateixa, no? Llavors... Bueno, valoren més coses que el cost del diner, correcte, no? Que t'estan donant. I això jo crec que quan comences un projecte ho agraeixes molt, perquè nosaltres vam trobar que ens van acompanyar moltíssim amb això. No sé si és el mateix, en aquest cas. Bueno, jo crec que des de diferents àmbits, però crec que jo m'he sentit molt identificat amb el que tu explicaves, Fiare, és així. Sí que és veritat que, evidentment, tot això ens en fem ressò nosaltres, no? És difícil en un món capitalista en el que vivim que hi hagi una exposició tan pública i tan oberta a les finances ètiques, quan els bancs controlen gairebé tot el que passa, no? Per tant, sí, has de rascar una mica, però és el que comentava abans, jo considero que sí. Tu ja comences amb aquest tarannà, no? Amb aquesta voluntat. La sort és que nosaltres ja tenim un bagatge de molta gent que anys enrere ja ha estat picant pedra, que és més fàcil no poder accedir a aquesta informació, que segurament quan aquesta gent va començar no era tan senzill o no estava tot tan a l'abast, o hi havia tanta gent treballant per donar-ho a conèixer, no? Vosaltres, d'alguna manera, aposteu per les finances ètiques quan tampoc se sabia molt bé què és el que s'acabaria desenvolupant, no? Per tant, d'alguna manera, contribuïu també a fer-les créixer. Sí, bueno, la idea, ja et dic, quan neix la cooperativa també neix amb aquesta idea del comerç just, de fer les coses una mica a nivells socioeconòmic diferents, no? I això no és més que una altra pota, no? Una altra manera de treballar des d'un altre àmbit, però que també és una mica la mateixa idea de fer les coses més justes per tothom. El que dèiem, no? Els bancs controlen el dia d'avui tot una mica des de l'ombra i creiem que no és ni transparent ni ètic, no? Llavors, d'aquí que també hem nascut amb aquesta idea, no? Tenim la mateixa idea que les finances ètiques i llavors és
una mica natural aquest recolzament, no? de treballar tot. I ja et dic, sí, des del principi també, bueno, com els companys, naixem ja amb aquesta idea de treballar ja amb aquest enfoc. Potser ja ho has dit, però en quin any, més o menys, vau començar? El 92 es va fundar, 92. sí. Que nosaltres, quan vam començar, també som una cooperativa de Barcelona, hi havia un color concret a nivell polític, llavors també ens vam trobar que l'assessorament cap a les cooperatives hi havia molta més informació. Clar, als anys 90 anaves a ciegas total, no? M'imagino. Sí, bueno, tenim diverses històries, sí, no només amb cooperatives, sinó amb el món ecològic i comerç just ja en quant a certificacions i tema importació i tal de països tercers, que sí que no es coneixien. Sí, moltes coses havia d'anar a Madrid a veure amb qui havies de parlar per solucionar-ho, sí. Sobretot vosaltres heu parlat molt de tot el que seria el finançament de la cooperativa, que d'alguna manera us han anat proveint les finances ètiques, però quins altres serveis també us proveeixen? Nivell d'estalvi, assegurances... Clar, en el nostre cas, a part de tenir un crèdit concret que venia de Fiare per tirar endavant el projecte, més una ronda de finançament a través de diferents persones vinculades, a nivell individual, vinculades amb el món de les cooperatives, ens vam trobar que havíem de tenir també molts altres serveis d'assegurances, no sé què, que des del grup impulsor a vegades no ho coneixes, perquè és el que dèiem, els bancs actuals engloben molts serveis de forma transversal i fan un únic discurs, no sembla que no puguis sortir d'allí. Llavors, a nosaltres també ens va ajudar a través de Fiare a arribar a altres tipus de cooperatives, d'assegurances, d'estalvi, en aquest cas, per exemple, no inicialment, perquè inicialment al rebre un crèdit molt gros de Fiare ja tens els diners amb ells en aquest sentit, però més pensant en banca d'estalvi és una cosa que nosaltres des de Foodcoop gestionem algunes petites subvencions, també ens interessa tenir els diners en aquests grups i és una cosa que estem treballant. Encara no ho tenim en marxa, però la idea és que tot el gruix del nostre finançament passi per la banca ètica en aquest sentit. Per tant, d'alguna manera, ara ho combineu, no? També amb banca convencional, allà on de moment no està podent arribar a les finances. Sí, clar, nosaltres potser m'equivoco, però crec que al febrer va fer 3 anys, vam obrir el 2022. Clar, és un projecte molt nou encara i inicialment a vegades tires pel dret amb el que pots, no? I llavors tot això s'ha anat reconduint i la idea és acabar-ho de tancar. O sigui, no només som un supermercat cooperatiu, sinó que volem potenciar l'economia cooperativa i l'economia social. Llavors, la idea és fer tot el traspàs. Estem en ello, no és 100%, perquè, per exemple, una petita operativa la tenim amb una caixa, és una caixa d'estalvis, no és un banc actual, és de les poques caixes d'estalvis que queden, però la idea és acabar-ho de traspassar tot a la banca ètica en aquest sentit. I altres serveis també, o sigui, és el que deia, assegurances, tal, ens agradaria que tot ho englobés el sector del cooperativisme, de l'economia social i solidària. Les altres que porteu una mica més de temps, veieu viable això? Quins serveis heu tingut? Nosaltres tot el que és servei econòmic ho treballem amb cooperatives, o sigui, això no... Amb COP57 sí que m'agradaria explicar, perquè com que està molt referenciat al tema del crèdit, no? Això sí que és una cosa que tothom té com molt clara, però nosaltres, per exemple, també ens serveix com a cartilla d'estalvi, no? Llavors, al final, tenim un compte allà en el qual anem retirant diners perquè arriben les trimestrals o perquè arriben i llavors tots aquells diners els anem posant allà per tenir a l'altre compte operatiu només amb el que s'ha de gastar i sí que hi ha un tema que sí que és veritat que, per exemple, a nivell de crèdits és bastant àgil el tema. Aquí, quan fas una transferència d'una compte a l'altra, triga una miqueta més. Llavors, l'únic és tenir la previsió de saber que quan hagis de fer el moviment no t'esperis a última hora, no? Però vull dir que amb una mica de previsió això està solventat i llavors sí que arrel de començar a treballar
amb COP57 se't van obrint altres portes, altres serveis, que és el que comentava, no? Tu quan... És que el banc m'ofereix això i això, no? I al final, com hi ha certs serveis que ja dones per descomptat que t'ofereixen el mateix banc, no? I després veus que no, i que té tot el sentit del món de que no sigui així, no? Llavors, al final, nosaltres també hem anat apostant i hem anat treballant amb que la nostra gestoria també sigui una cooperativa, que la nostra corredoria d'assegurança també ho és. És un procés, no? Que vas descobrint i dius, hòstia, mira, doncs ara treballarem amb aquesta gent, ara tot això ho canviarem cap aquí. Correcte. Nosaltres va ser com molt fàcil perquè arrel del contacte amb COP57 i amb l'assessorament de la Unió Cooperadors ja ens van anar dient, ei, mireu-vos aquesta cooperativa que fa això, mireu-vos aquesta cooperativa que fa l'altre, no? I llavors sí que vas mirant i allà on et veus més identificat acabes treballant. Llavors sí que els serveis aquests més d'aquesta manera els tenim tots contractats amb cooperatives, precisament pel que tu comentaves, no? Al final una manera de fomentar el mercat social i la intercooperació, vull dir, hi ha eines estratègiques de treball conjunt, però al final el propi consum també acaba sent una eina, no?, de generar aquesta pròpia intercooperació. Sí. Bueno, nosaltres això no només fem servir finances ètiques, també tenim, diguéssim, bancs convencionals i sobretot a dia d'avui i per història, perquè l'operativa que fem servir, sobretot, la banca ètica no l'acaba de tenir. A dia d'avui va suplint i va millorant, però clar, nosaltres fem importacions a països d'origen, paguem per avançat parts, després financem també a clients, no? Perquè cobrem a 30 dies o 60, alguns encara. Doncs tota aquesta operativa, girs, això, la banca ètica, diguéssim, també per qüestió de recursos seus i així, no ho han pogut oferir fins, almenys algunes fa poquet, no? Llavors, encara treballem amb una mica tot per qüestió d'operativa, però bueno, que tenim línies amb gairebé totes les entitats de finances ètiques i sí que mirem sempre d'anar traspassant cosetes i tal, i així, però a dia d'avui això, tenim encara, diguéssim, diversos frentes oberts. I també treballeu amb microcrèdit, oi? Sí. Quin servei us aporta? A dia d'avui no tenim més que la línia, diguéssim, internacional, per entendre'ns, i té poc moviment a dia d'avui, però sobretot l'hem fet servir per finançament, per projectes concrets, per 2008, que va ser un any bastant complicat per tothom, no? Nosaltres també. Sí que vam demanar un crèdit més per sobreviure, per entendre'ns, però després això més per projectes puntuals, per inversió, per maquinària i així. I a dia d'avui amb Oikocredit no tenim res obert. Sí acabem de començar un projecte amb COP57 i amb Seira, però això, amb Oico tenim el compte i alguna compra a Europa i així sí que fem a través d'allà, però no hi ha un moviment habitual ara mateix. I des de les tres cooperatives treballeu amb diversos bancs, però el que dèieu, no?, és que respecte a la banca convencional, justament una de les diferències és treballar amb diverses, no tot en una. Veieu que hi ha xarxa entre elles? És fàcil com passar d'una a l'altra? Fàcil a què et refereixes? Amb treballar conjuntament? Dèieu, de Fiare vam acabar passant a Arts Cooperativa. Us ho van recomanar els de Fiare? Com va això? Com es gestiona? Clar, amb solucions més, no, tipus assegurances o d'aquest tipus, jo no estava en els moments que es van decidir, tampoc et sabria parlar, però sí que és veritat que, per exemple, ara al supermercat hem estat parlant per un tema de finançament, perquè rebrem una subvenció bastant grossa d'un projecte europeu, i a partir d'aquí és com que vam contactar també amb la Fundació Seira, no, en aquest sentit, i és com que ells ja et recomanen, no,
que no posis, per exemple, tot el deute en un sol banc, no? Perquè també el risc és molt més elevat per la pròpia banca ètica. Llavors, sí que hi ha aquesta manera de treballar, de dir, bueno, això ho treballem amb tu i aquesta part ho fas amb aquest altre i combines una mica, o intentes combinar les dues coses. Però no és que uns es publicitin als altres, però surt una mica off the record quan vas a parlar, doncs per què no aneu a parlar amb aquests, que potser també, i això sí que es treballa una mica com de... jo entenc que hi ha competència, però no és una competència tan abusiva com en altres sectors, no? O en altres tipus de banca. Llavors sí que hi ha una bona relació i s'estableixen com aquests vincles. Esteu d'acord? Sí. Bueno, al final, per exemple, quan vas a demanar una necessitat a una entitat i no la té, doncs ells mateixos et poden dir, escolta, doncs mira, aquesta gent, que també són finances ètiques i legals, et poden donar això, no? Que això, doncs, en altres aspectes o altres tipus d'entitats no t'ho trobes, no? Tens el no, porta tancada i espavila't, no? Llavors sí que hi ha com aquesta voluntat de, bueno, doncs ja que nosaltres no t'ho podem oferir, passa, no? Per l'altre, a veure si ja t'ho poden resoldre. Sí, nosaltres, precisament en un cas bastant similar, amb Seira vam estar parlant per finançament per un projecte i ells no són una banca en si, llavors sí que ens van derivar una mica el mateix, per risc seu propi també. Ens van dir que treballaven amb diverses entitats, al final vam acabar fent-ho en part també amb Com57, però sí que ens van dir que això, que ens donaven com un ventall d'alternatives i que podien treballar i que treballaven habitualment. Llavors sí que hi ha algun tipus de xarxa d'aquest sentit i més enllà, no sé, això el que comentava, si entre ells també són una mica competència, però suposo que també al final, si van les coses ben per un, doncs també fan una mica de publicitat per tothom, no? I més enllà dels valors, que és un dels grans trets diferencials entre la banca convencional i la banca ètica, a nivell pràctic dels serveis que ofereixen, què és el que creieu que destaca positivament? Jo sempre explico la mateixa anècdota, però és que nosaltres ens vam cagar de pedra quan va aparèixer el primer contracte de crèdit de COP57 i era 7 pàgines i no hi havia lletra petita. Estàvem flipant. Era un... On està la lletra petita, no? És a dir... És comprensible, no? No, saps? Ja l'anaves a buscar, no? Hosti, no? Estem fent aquí una inversió, estem demanant bastanta pasta. Aquesta transparència, no? Ens va impactar, perquè clar, jo què sé, no? Tots havien tingut les nostres mogudes, un havia hagut de demanar un crèdit per una història i tenia la sensació que estava venent la seva ànima, no? I arribes aquí i et trobes un contracte tot claríssim, 7 pàgines, que en aquell moment nosaltres vam quedar flipant de dir, hosti, no? I jo crec que això al final no deixa de ser un exemple d'aquesta relació humana, no? Que trasllada cap a, bueno, pues sí, o sigui, estic agafant un compromís cap a una entitat, perquè al final estic demanant un crèdit, no? I un crèdit que he de tornar, però aquesta sensació de fer-ho des d'aquesta perspectiva tan humana, sense tenir la por de a veure on m'enganxaran, no? Per buidar-me fins al final, nosaltres en aquell moment ens va flipar, la veritat. Bueno, un exemple clar crec que és el tipus de projectes que financen, no? Que és més doncs, un aspecte més social abans que l'econòmic, encara que també els números han de sortir, no? Després bastant assentat al territori, no? També els projectes i així, que també ajuda a que l'economia també d'alguna manera continuï fluint i cap al sentit que ens agradaria, no? També. I després, almenys personalment, personalment no, per la part que ens toca, sí que sé que en origen, per exemple, origen per nosaltres, no? Països menys desenvolupats, també fan una feina bastant important en el mateix sentit, no? Tot el tema de microfinançament i així també és una pota molt important per a ells i per a les persones que els reben. Que vosaltres que treballeu més en l'àmbit internacional, us trobeu també amb altres entitats de finances ètiques en altres països que també tiren, com tiren aquí?
Sí, aviam, al final les grans a nivell europeu són aquestes, no? Oicocredit i Triodos i aquestes que són les que més... Cada país després té les seves i tal, però no arriben tant i no tenen tant servei en altres països, llavors no ens trobem tant. Però a Origen sí que ens trobem això, bancs, aquest tipus d'entitats europees que sí que donen molt recolzament allà al territori també, amb la mateixa idea una mica que aquí, no? De fer d'ajudar a desenvolupar també una economia allà, doncs això, que la gent pugui subsistir també. I en el vostre cas, destacaríeu com alguna cosa positiva a nivell més pràctic? O sigui, a nivell pràctic, més enllà de determinades problemàtiques, no? Que és el que comentaves, que potser tenen menys anys d'experiència, llavors encara costa que s'implementin certes maneres de fer o certes eines, és el fet de fer-ho tot com més fàcil en el sentit personal, no? De que si tens dubtes, si tens problemes... Nosaltres ens vam trobar també amb un tema de refinançament, doncs és com sempre portes obertes a parlar-ho, a veure... No? I llavors això ens ha facilitat molt la vida, sobretot perquè és el que comentava abans, creiem que és un projecte molt nou, que s'ha d'acabar d'assentar, el que és tot el tema del supermercat cooperatiu i, a més, a una ciutat com Barcelona, que tens infinitat d'opcions on anar a comprar, o sigui que baixes al carrer i tens 3 súpers diferents. Llavors, tota aquesta facilitat ens ha ajudat molt. Sí que ens hem trobat determinades cosetes, no? Pues això, el que comentava a l'inici dels caixers, no? Pues que a l'hora d'ingressar diners teníem els diners en Fiara era més complicat, havies d'anar uns dies concrets, llavors vam optar per una altra via perquè necessitàvem ingressar diners més o menys de forma diària. Però jo crec que són coses que te n'adones, sobretot veient la trajectòria, que es van solucionant i que a poc es aniran solucionant en aquest sentit. Que no ho veus com una mancança, sinó com és que algú puntualment no hi és, però no que no hi serà. Això que puntualment no hi és, o que d'alguna manera tu també hi apuntaves que potser era la part més operativa, en què es basa? És a dir, què és el que demanaríeu que s'anés desenvolupant o per què creieu que s'ha d'apostar? Què és el que necessiteu que encara no us donguin les finances ètiques? Que potser vosaltres que us trobeu amb aquests conceptes més de giros, temes internacionals... Clar, al final... Sí, és tirar més cap a la banca convencional, no? En el sentit de ventall de serveis. Però és veritat, abans ho apuntaves, que potser algunes coses també es podrien repensar, no? De com funciona tot, que també nosaltres portem molt de temps i ja funcionem així, però hi ha coses que potser es podrien replantejar, que no sé si nosaltres tenim el poder, no? De canviar-ho, però bueno... Però sí, principalment això, operativa, que és més o menys habitual a la indústria, doncs poder-la tenir d'alguna manera, encara que fos això, d'alguna altra manera, però és el que més trobem a faltar al dia d'avui. Sí. I després suposo això, que hi ha menys personal, hi ha menys... Bueno, al final és el mateix, un ventall de serveis, solucions que la banca convencional sí que té per recursos. Dius, hi ha menys personal, també hi ha menys oficines físiques, això trobeu a faltar, el tema del tenir l'efectiu també? Clar, també experiència personal, però ens trobem que, clar, al final una sola persona, diguem-li comercial, que són avui dia els que dirien els bancs, no? Porta un munt de clients bastant important com per aquesta atenció personal. Que després hi ha algun problema i tal i ho solucionen, no? Però trobem això, que seria serveis convencionals, el que trobem a faltar. Serveis convencionals que inclouria doncs, el tema aquest, no? Oficines més físiques, diners en efectiu... Sí, nosaltres, clar, diners en efectiu i així no ens trobem en aquest cas concret i caixers en principi no seria el nostre problema, però si no, una oficina, doncs nosaltres estem a Terrassa, no a Barcelona, hem d'anar a parlar a Barcelona, no, diguéssim, les coses. Doncs aquest tipus de coses que sí, qualsevol banc a un Terrassa sí que hi és, no? Aquestes coses, però, bueno, que és això, que es soluciona d'altres maneres i també hi ha opcions.
Perquè vosaltres aquí, a l'Ariat, els cobraments amb el datàfon, com els feu? Nosaltres estem a Caixa Enginyers. Llavors tenim el servei contractat amb ells. Llavors, clar, aquí a Mataró hi ha caixer i, per tant, no tenim problema en aquest aspecte. I pel que comentava, sí que és veritat que a vegades dona la sensació que potser poca gent abarca molta feina, però també és veritat que des de la banca convencional hi ha moltes vegades que et venen aquesta visió d'agilitat i de resolució immediata que després a l'hora de la veritat no és així. No. En canvi, quan nosaltres ens hem trobat en algun problema, sí que potser trigues una mica més, però tens la sensació de que estan sobre el teu cas, de que si hi ha alguna cosa que no funciona ho estan treballant, llavors al final no... Com que compensa, sí que a vegades potser necessites que la cosa sigui una mica més àgil, però és que hi ha vegades que la banca convencional no et dona una solució, et fa veure que et dona una solució que després a l'hora de la veritat no ho és, no? Llavors, clar, aquest aspecte també al final, quan ho poses a la balança, dius bueno, va, sí, anem a fer agafar una mica de paciència, però com a mínim sé que s'està treballant en la situació o que s'acaba resolent i que si la situació no pot ser d'una altra manera, també tenen la sinceritat de dir-te, escolta, això arriba fins aquí. No? Vull dir, a partir d'aquí no es pot fer, no? Que de l'altra banda et van en la moto constant i... Clar, nosaltres en el nostre cas, que parlava i ficava una mica l'exemple dels ingressos, o sigui, era per ficar un exemple molt específic, però tu has comentat que vosaltres esteu a Terrassa i el fet de que moltes seus de banca ètica estan a Barcelona, no? Clar, no m'imagino cooperatives de Tarragona, de Lleida, de Girona, no? O sigui, nosaltres ens sentim afortunats en aquest sentit perquè a Barcelona ho tenim tot, inclús això, no? Però en altres aspectes potser es troben més limitacions, no? Vosaltres que esteu aquí a Mataró, o sigui... Clar, nosaltres a vegades són petits detalls que estàs acostumat i no fas el canvi, no? Que és com, bueno, ho has tingut tota la vida i potser fer el canvi no seria tan complicat, però és un tema a vegades de comoditat, no? On tenim el súper, no? I el desplaçar-te amb X diners cap a un lloc, bueno, doncs a vegades un voluntari no té ganes de fer-ho o s'acumulen diners, tampoc vols tenir molts diners dintre del súper, és com, bueno... Llavors vam trobar una solució que la idea a llarg plaç és intentar abarcar-ho des d'una altra manera, però al final has de trobar aquestes petites solucions que per al moment la banca ètica no te les ofereix o no les tens tan a mà, no tan a carrer com en altres llocs. A nivell de la seguretat dels vostres diners, com us sentiu respecte a la banca ètica? Clar, nosaltres com a supermercat no hem entrat mai en pànic, en el sentit de que hi hagi una hecatombe financera i no. Al final és una banca que entenc... Bueno, jo vinc clarament de finances i de comptabilitat, llavors entenc que regeix per la normativa bancària igual que la resta, no? I al final faríem front als nostres diners igual que faria front qualsevol altre banc perquè és el que li diu la llei, no? Llavors o sigui, mai hem tingut pànic d'això o ens hem sentit com que no anéssim a estar acompanyats a nivell econòmic, en aquest sentit. Però no sé si és el vostre cas. Bueno, nosaltres, sigui el que t'ofereix, per exemple, en aquest cas COP57, quan tu demanes un crèdit, és que hi ha uns avals mancomunats, no? I que, per tant, cada persona que ha avalat respon només per allò que ha avalat, saps? Vull dir, no hi ha Si tu te'n vas a un banc convencional, hi ha moltes vegades que quan et reclamen el deute és solidari. És a dir, si, imagina't, sou 4 socis, un dels socis no pot pagar, va a buscar els altres socis. No? Llavors, al final, sí que tens aquesta tranquil·litat, però a la vegada també tens una responsabilitat o una sensació de responsabilitat de dir, escolta, això ha d'anar bé, perquè com nosaltres hi ha milers de projectes i és una eina, de fet, això sempre fèiem broma i sempre ho diem, sense entitats com FIAR i COP57 no existirien tantes cooperatives, perquè és que és un puntal per engegar, és molt necessari tirar endavant, no? Llavors sí que tens aquesta sensació de responsabilitat de dir, ojo, que no vagi malament i els hi fotem allí un pufo que no vegis, no? Però és això, és més aquesta sensació que no pas la por pel que comentava abans, no? Perquè hi ha una transparència, hi ha uns mecanismes, tu igualment quan estàs fent ús d'aquest servei financer també hi ha una part que retires que va a un fons de solidaritat perquè si en algun moment hi ha un altre projecte que
que malauradament ha de caure, doncs tu també, no? Vull dir, és com, està muntat com perquè ja dintre del teixit cooperatiu, si algú falla, doncs entre la resta de sòcies de l'entitat puguem intentar apaivagar el cop, no? Clar, jo havia entès la pregunta d'una manera una mica diferent, no sé Sí, si és el jo teu havia entès cas, més com tu, però bueno, també és una visió. com aquesta inseguretat que pot donar doncs, un banc doncs, Correcte, que no té l'experiència, no? o que sembla que no hagin de tenir la mateixa experiència, la mateixa cobertura. Llavors, ho enfocava més en aquesta línia, que jo crec que al final compleixen les lleis com tots, no? I al final la responsabilitat és la mateixa. En el nostre cas és veritat que també el tema de que et vegin com algo col·lectiu i no com una persona que has d'anar-li a buscar uns diners, no? Que a vegades la banca tradicional pues, no? Busca la víctima més propera, no? Pues això no passa amb la banca ètica, sinó que veuen que és un projecte col·lectiu, que l'apoyen amb un cert risc, saben que, òbviament que hi ha un risc, tu pagues uns interessos per aquest risc i bé, i entres en una dinàmica de tranquil·litat. Sí, crec que la pròpia manera de funcionar de la banca ètica, de fer les coses, això, transparència, el que dèiem, també dona la seguretat de que el projecte té una continuïtat i funcionarà, no estan tampoc després invertint els diners en una cosa que tampoc saps si funcionarà i t'afectarà a tu, no? Més o menys el que dèiem, tenen uns fons i tenen una manera de funcionar que veus que almenys a curt termini tiraran endavant i si no, doncs hi ha uns fons de garantia i així que... No sé si us passa que com a projecte també sents aquesta responsabilitat, no? Com que et trameten una confiança i també tu et fas responsable, no? En aquest sentit. O sigui... Sí, una mica el que dic, que de la manera que funcionen i tal, si tu estàs aquí és també perquè hi confies i perquè vols que funcioni. Totalment. Per anar tancant la conversa, una darrera pregunta. Què li diríeu a una entitat que s'ho estigui pensant, que sigui del vostre sector? Voleu, començo jo? Pues, jo crec que més o menys moltes de les coses que hem parlat anaven en la línia de que al final és un acompanyament que et donen, que no només et donen finançament o diners, sinó que et faciliten el projecte, que t'ajuden a trobar altres tipus de serveis, no? I que al final una cooperativa, quan comença, que es troba perduda, que no sap molt bé, doncs tot aquest acompanyament per nosaltres, per exemple, va ser essencial. O sigui, no sé si un projecte de 500-600 socis el pots arribar a moure sense aquesta confiança inicial, sense unes idees inicials, no? O sigui, jo crec que és necessari en aquest sentit. Jo, bàsicament, primer que s'assabentin de qui està fent ús d'aquest servei i preguntin directament, que això s'ha fet tota la vida i crec que és una manera bastant lògica de funcionar, no? Escolta, tu estàs treballant amb aquests, no? Què tal, no? I a partir d'aquí ja generes. Però al final el tema és tenir clar quin és el motiu per al qual ho estàs fent, no? Vull dir, si tu vas a buscar un màxim rendiment i no sé què, doncs, si aquest és el teu plantejament envers el teu projecte, potser sí que no acabes trobant el que estàs buscant, no? Si ja t'estàs plantejant altres coses, doncs, jo crec que és en el moment on has de fer el canvi, o nosaltres, per exemple, vam tenir la sort d'arrencar d'aquesta manera perquè entenc que quan ja has començat, que és el que tu comentaves abans, no? I ja tens la dinàmica, a vegades costa, no? Perquè dius, és que ja estan funcionant. Sí, no? Però si estàs en una fase inicial, jo crec que és bastant clau que t'informis i que ho provis, que al final a tornar a lo convencional, malauradament, sempre estem atents perquè és el que tenim més a l'abast, no? Sí, jo crec, bueno, un projecte nou i així, o sigui, és molt fàcil començar, a més, bueno, ho hem comentat una mica, però hi ha tot, com que ja tenen una experiència, hi ha tot un acompanyament també, crec que aquesta empenta inicial també t'ajuden bastant. Per un projecte nou i les necessitats te les aniràs trobant i si no les cobreixen, doncs pots informar-te si hi ha alguna altra banca ètica o algun altre que deixen diners, que comentaves, o així que pugui estar més alineat amb les teves idees. I un projecte que ja estigui funcionant, bueno, obrir un compte, diguéssim, és molt fàcil i no hi ha compromís. I un cop a dins és també fàcil anar veient què cobreixen del que ja fas, què pots anar passant. Vull dir que en els dos sentits d'un projecte nou o un ja funcionant,
es pot fer el pas, no té cap cost, obrir un compte i així, i després és anar veient que et supleixen i si no, pues, preguntar, de vegades també diuen ells, mira, ja han preguntat 5, pues ho mirem de fer, no? Les coses també funcionen així una mica. Perfecte, doncs moltes gràcies Fran, Carlos i Sergi, i aquí sí que tanquem aquesta conversa en el marc del cicle Parlem de números impulsat per Fets, que d'alguna manera ens demostra que realment no s'aposta per les finances ètiques només per una qüestió de valors, sinó que va més enllà, va d'acompanyament, va d'una perspectiva, va també d'una practicitat, no? I això també acaba sent útil per un sector com és el de l'alimentació i la restauració.